faria il·lusió. Un dia poder dir que Vinitort fa vi biodinàmic. El primer pas seria fer vi ecològic. Fem vi i vermut. Tenim un vi blanc, tenim un vi rosat i tenim dos vins negres. Bàsicament és això, formatge, ous, sobrassada i una mica d'horta. És difícil a vegades trobar l'equilibri, la mesura, per fer tant d'això, tant d'allò. Tinc hortalisses, verdures i tot això, l'embotit de porc i les marmelades. Marmelades variades. Ara, la primera que he fet enguany és la de carabassó amb canyella, després faré la de tomàtic, carabassa i meló, carabassa, meló i aubergínia. Si les figueres fan bonda, farem el figat. Vam veure que podia fer molt de cereal i la producció bàsica de la Marcona està feta amb blat xeixa. En aquests moments estem fent pa, bases de pizza, arròs de la terra. Verdures i hortalisses i temporada d'estiu tenim també fruita de Cal Emporter. Tenim vaques, tenim oves i cabres, tot amb ecològic. Nosaltres fem carn, fem ganaderia ecològica de bé i vaca. Vam passar a produir carn en races autòctones de Menorca. Sembrem uns 20 hectàrees de xivada. Tenim cosechadora i fem gra per mantenir el pienso per les vaques i pels bens. Som autosuficients, com aquell qui diu, ho traiem tot de dins la finca. Pràcticament el que feim nosaltres són porquejades. Cada setmana matam un dels porcs, feim l'embotit, anem al mercat i producte més fresc, producte curat. L'estiu, tot el sembrar aquest d'estiu de melons i síndries i tomàtiques i tot això, tenim vaques, oves i cabres. A la temporada d'hivern munyim el bestiar i formatjam un poc damunt la demanda. Els animals, races autòctones, són d'aquí, races en perill d'extinció. M'agrada lo d'aquí i m'agrada lo nostre i me sembla que té valor i que ho hem d'aguantar i ho hem de poder deixar en els qui venen després. Que els productes que jo tinc i els preus que es deven, que és el preu just per la feina que faig i per la qualitat que tenen. I sempre tens la producció venuda, sempre ho tinc. Tinc una producció petita, això n'hi ha que dir-ho també. Però bueno, jo ja m'abasta per poder viure del camp. Vens un tomàtic a 2,50 i si en guanyes 70 cèntims, per quilo dona gràcies. Però bueno, és un preu que és més real que no és qui pugui veure a grans superfícies. Però si jo venc el tomàtic a 2,50, és de les grans superfícies que li paguen el tomàtic a 50 cèntims que hi ha de guanyar aquell home o aquella dona. Els preus estan tirats en terra. Nosaltres quan va començar valia més que un bec ara i un vedell valia més que ara fa 20 anys. El tema de la carn té això, que no hi ha tanta sortida i el millor és de vendre com a convencional. Quan ho vens cap a un majorista, els preus no els acordes, normalment els fan ells i ja no te surten a compte. Com a ecològic estic content, així com es paga. Nosaltres ens baixem el marge de benefici a fi de que tu hi puguis tenir un guany en la condició que venguis en el preu que nosaltres venem en el mercat. Això fa que no hi hagi fluctuacions, sinó que el client que ven al mercat el troba en el mateix preu que el client que el va comprar en aquella botiga. Amb ecològic hi falta molta producció aquí a Menorca. Hi falta formatge, hi falta sobrassada, hi falta pollastre, hi falta de tot. Hi ha molt de mercat per explotar a Menorca. Ara estan creixent noves bodegues, amb gent amb molts de coneixements, amb molta experiència prèvia, i encara que n'hi hagi molts, si són bons, tindran bona fama i la gent voldrà consumir més producte d'aquí. Per aquí els productes, pues, te feim venda directa, vull dir, es pot venir a comprar la finca mateix. Neguent a les botigues que nosaltres distribuïm, repart a domicili, Facebook allà és el nombre de contacte, o a través de Custòdia Agrària. Feim els pedidors per WhatsApp i jo envio un llistat de productes amb preus i cadascú pues, diu el que vol. L'única condició, un pedido mínim de 10 euros, però no cobrant ports ni res. Faig cistelles a domicili amb els productes de verdures i embotits, l'os de carn de vedella i els ous i les marmelades i això que faig. En el mercat de Fornells, el que són fires. Tendes ecològiques, dietètiques, qualque supermercat gran, quinter, venda directa, cooperatives,
Feim pràcticament tots els mercats en els que hi ha alimentació, i fires i tot. Venta directa, sinó aquí els mercats o sop, és dissabte. Qualque restaurant o qualque tenda d'aquesta proximitat. Tenc un poc a la finca, tres botigues a Mó, una a Sant Lluís, a Groxerxa igualment i el cop també. La gent pot venir a el celler a comprar el vi, recomanant sempre que telefonin o que mirin els horaris que anem posant a la pàgina web, a les xarxes socials, i a restaurants, supermercats, botigues petitones i fins i tot hi ha finques que també el tenen per quan vagis a comprar-li els formatges o sobrassada o el que sigui, vull dir, són tot també un bòtil de vida a Menorca. Avui hem tingut dos o tres pedidos cap a Ciutadella. Jo, antes de que tu vinguessis, he hagut de treballar un restaurant 20 quilos de tomàtica d'aquesta, que m'han telefonat. Me n'has de 20 quilos que l'he acabada, que no en tenc pas vespre. Bueno, vale, ara venc.